així és temps de batuda. Potser tenien una certa raó els qui dubtaven de l'evolució d'homes joves com jo, pertanyents a velles nissagues. Molt de temps feia que havia sortit d'aquella situació social i quedaven encara formant part de la meva personalitat fortes reminiscències no proletàries. Una destil·lació secular que m'arribava a través de l'educació i tal volta dels gens de diverses i entroncades estirps de classe dominant. Però, tanmateix, havia de reconèixer també que jo no tenia res a veure amb els altres senyores de Cassano. Jo havia patit esclavatge de proletari, conegut la injustícia d'unes estructures, d'unes relacions de producció que deixaven uns homes a mercè d'uns altres, moltes vegades sense redempció possible. Havia conegut la sindicació obrera i l'havia trobat justa i necessària, una palanca formidable del progrés i de la defensa indispensable dels drets del treballador. Primer m'havien seduït les velles utopies anarquistes dels meus companys. Després havia conegut Marx i havia arribat a la conclusió que sols el camí que assenyalava podria canviar el món caòtic, injust, en què la humanitat es debatia. Jo, professor, immergit en la petita classe mitjana i ara propietari d'un predi que podia ser relativament important, seguia teòricament marxista, sens dubte de cap mil. I, dissortadament, la meva educació familiar, les vivències modestament aristocràtiques de la meva infantesa, tal vegada la sang que corria per les meves venes, contribuïen a mantenir dins de mi una personalitat dual. El sentiment, quelcom d'irreprimible moltes vegades, lluitava amb la freda